Audiosèrie produïda amb la col·laboració de l'Ajuntament de Montcada i Aviva. Posidònia Audiosèries. Carmesina, ix, parlem. Què vol el capità? Puc ajudar-lo? Tingueu bona nit. No ens coneixem, senyora meua. Soc Tirant, el capità imperial. Em plauria molt parlar amb la princesa. Podria dir-li si li plauria rebre'm? Jo sóc la viuda reposada. Sé molt bé qui és el senyor, als seus peus. La princesa li ha dit a una humil servidora que no vol rebre ningú, a menys que siga l'emperador o l'emperatriu. Entre vos i jo, sé per què esteu ací. La princesa és guapa i intel·ligent i qualsevol home sospiraria per ella. Però em sembla que ella ja té el seu cor ocupat. Com? Si m'ha dit que per a mi ella era Carmesina. Això significa que m'estima, no? Ai, Déu meu, quina pena més gran que tinc a dins. Heu de creure'm, senyor. Ella està enamorada del seu professor de ball. Un dia d'aquestos, quan vinga a fer classes, li ho faré saber al senyor capità perquè ho puga veure amb els seus propis ulls. Ara marxeu d'ací abans que l'emperador o l'emperatriu apareguen i vos vegen, que no els serà difícil saber per què heu vingut. Moltes gràcies, senyora, per la vostra sincera ajuda. Marxa abans que ocorrega alguna cosa pitjor. Encara que no se m'acudís res pitjor que haver-me assabentat que la meua Carmesina no correspon el meu amor. Un nou dia i una nova victòria. Ah, què seria de nosaltres sense l'honorable cavaller Tirant lo Blanc, capità de l'imperi grec? Princesa. Digues, plaer de ma vida, donzella meua. El pla del capità isqué a la perfecció, en mans de Diafebus, que a partir d'ara serà gran conestable de l'exèrcit. Encara que no tot són bones notícies, el desagraït del duc de Macedònia s'oposà a dur a terme el gran pla del capità. I com que ningú li feu cas, va trair el gran conestable al camp de batalla, tallant-li la corretja del casc i deixant-li el cap a l'aire, per a que algun enemic l'abatira. Anit vaig tindre un somni molt estrany. En ell veia com després de lliurar la batalla, Diafebus anava a veure a Estefania a la seua cambra. Vaig veure com Estefania no deixava de pregar a Déu perquè Diafebus estiguera sempre tocant-la i besant-la on ho estava fent en eixe moment. Ah, sí? Això somiares? Somiares alguna cosa més? Sí, vaig somiar com després d'haver-la besat, Estefania l'agafava de les galtes del cul i l'arrossegava fins al llit. Allà els dos es tombaren i Estefania no deixava de cridar. Aquesta felonia no li la pense perdonar mai. Suposa un perill per a la nostra pàtria i una gran deslleialtat. Per això, condemne el duc a la pena de mort per traïció. I per a que la seua ànima es regire a l'infern, ja que de cap manera anirà al cel, farem un altre banquet i una altra festa en honor a la nostra victòria. Una altra festa? Això pareix. Bé, i com és que ningú sentia Estefania cridar? Perquè el gran conestable, home discret i intel·ligent, li tapava la boca per tal que no es despertara ningú. Encara que no estic segura que fora un somni. Tal vegada em despertaren i, estant mitja dormida, em pense que va ser un somni. Dormiu, que la nit serà llarga.
Estefania, què tal la nit amb el gran conestable? Eixe? Jo no sé res d'eix home. No me sap fer sofrir les dones que li volen fer un gran regal. Què em dius? No res. Mira, tirant. T'has perfumat, no? Calla. Així bé. I aquesta música? Salsa. La música es diu salsa? No, demanava salsa per a la carn a les doncelles. Ah, Carmesina, escolta'm. Ahir no volia dir el que digui. Hi ha una cosa que sí que em té el cor fet peces. Jo sí que... Mira, princesa! És Orissa, el teu professor de ball. Eixe és el teu professor? Tirant, parlem després. Vaig a ballar. Mira, mira. Què passa? Que què passa? Que estan enrotllats. Ells dos? Què va? Si és negre, tot prim, amb els músculs contornejats de treballar al camp. Està suat de ballar i sap manejar el cos com ningú en tota la nostra pàtria. Bé, no sé si tal vegada ho podrien estar. Jo ho estaria. Estefania, quins ànims són eixos? Quins ànims ni ànims? Si t'agrada, per què no li ho dius? Tan gran cavaller que eres i tens por d'això? Jo vaig a buscar Diafebus, que veure ballar eixos dos m'ha fet ganes de veure'l en privat. Serà bajoca? No sigues idiota. Vas allà, l'agafes i te l'endús a un costat per dir-li: t'estime. Va, 1, 2 i 3. Tirant! Va, home, hòstia, què passa ara? Caramany i el rei de l'Índia ens ataquen per mar. Redeu, que pesats! I vols un plat genial, no? No puc estar en tot, che. Doncs ja pensaré jo alguna cosa. No, espera't. És que ja han gastat els recursos més efectius. No pot ser tan greu. Quants en són? 23 naus, I nosaltres? 12 naus i 3 galeres. Redeu! Buida-les perquè siguen més lleugeres. I quan siga de nit, agafa vaixells pesquers i que pengen llanternes al pal més alt que tinguen. Forma-les davant del port i Caramany i el rei de l'Índia fugiran per no lluitar amb 70 naus. Quan estiguen en retirada, perseguís-los i dus-me a Caramany i el rei. Els passaré pel ganivet per haver-me molestat quan estava a punt d'anar cap allà. Va, corre! Clar, a les seues ordres. I a ell anava buscant, Estefania. Però mira'l! Si no li lleva les mans de damunt! Estan junts! Ho veus? Jo t'ho vaig dir ahir. Açò no queda així. Hola, capità. Heu vingut per parlar amb la princesa? Així és. Series tan amable de dir-li que vull veure-la? Està molt cansada d'haver ballat tota la nit. Està adormida. Penseu que seria bona idea despertar-la? Sí. Aquesta batalla l'he d'acabar aquesta nit. Jo mateix la despertaré. Tu mira que no vinga l'emperador. Princesa, princesa! Tirant, què fas a la meva cambra? Qui t'ha donat permís? La meua impaciència ho ha fet. Què vols? Tinc 2 coses a dir-te. La primera és que t'estime. Sí? No em digues això, jo també. Com? Tu també? I estimant-me amb mi t'enrotlles amb eixe ballarí de salsa? Doncs que sàpies que m'he ficat tan gelós que l'he passat pel ganivet. Ja no ballarà més eixe dimoni. Què has mort, Orissa? Què dius, boig? Ell era només el meu professor. Jo t'estime a tu. O t'estimava. Boig! Com? Que no estàveu junts? M'he enganyat? I això ha fet que ja no m'estimes? El pobre xic no feia mal a ningú. Només m'ensenyava a ballar. Ves-te'n d'ací. No podré perdonar-te mai. Què? Aquesta és la batalla més important que mai he lliurat. I l'he perduda. Només em queda una eixida honorable.
em despenye per esta finestra i Déu jutjarà si sóc digne de ser perdonat. Perdona'm, princesa.